tenim ací tots els ingredients i quan vulgueu comencem. Com vos comentava en el àudio, és una receta que la intenció és introduir les verdures i els vegetals dins del nostre dia a dia i per això anem a fer esta meravellosa hamburguesa amb les seues querilles fregides i amb el seu smoothie, no? Per això anem a gastar carn de pollastre, diverses verdures, la remolatxa, la carrota, la carabassa verda. Anem a gastar també el boniato roig, que el tenim ací pelat, per a fer les falses querilles fregides, que òbviament no anem a fregir-lo. I anem a fer a l'esmoothie de fresa, va ser com un gazpacho tradicional, amb la tomata, el cogombro, la fred, i en este cas li anem a añadir la fresa. Per començar, tenim la carn de pollastre, ens hem netejat les mans, hem netejat tota la zona de treball, que es veig que ben ordenat i ben neta i ben ordenat. Tenim així la carn de pollastre, que ja ve picada, està bé sense sal, i anem ara añadint els ingredients que anem a gastar. Una part, hem de picar sal. Hem de quedar un poquet més, ja que la verdura, a l'estar cuita, l'han cuita sense gens de sal. Agafem la verdura, la carnota, la remolatxa, la carabasseta verda, anem a picar també un poquet d'oli d'oliva, l'ou, tenim un ou, a dins. Aquesta part la poden fer els xiquets perfectament perquè no té cap... no anem a gastar cap element que pugui tallar, que pugui cremar-se. La carlota i la carabasseta verda l'han bullit en olla simplement i la remolatxa ja ve cuita. I anem a mesclar molt bé aquests ingredients. Va agafant aquest divertit color rosa. I li anem a picar també un poquet del suc de la remolatxa que hem tret. Això ho podem fer també amb les mans, per mesclar, i anem a dir... Noten els trossos de remolatxa i de carlota i de carabasseta, però al passar-ho per la planxa, com ja està cuit, acabaran de desfer-se. Això ara l'únic que hem de fer és reposar-ho. Aquí tots els ingredients queden ben mesclats. I aquesta part ja la tindríem. Després ens ficarem a fer la forma de l'hamburguesa. Per un altre costat he pelat el boniato roig, en la majoria de les superfícies n'hi ha, sinó a les verdureries de barri sempre salen a l'estos. Eren prou xicotets, però la idea és traure com si foren les querilles fregides, no? La clàssica. Això és agafar-lo i llenem les voretes. Això sí que tenen els papats i li ensenyem la voreta i mos ensenyem els bastonets. Agafem paper de forn, li aderem i els estirem. En la recepta ficava orégano, però podeu gastar qualsevol espècie que vulgueu. Jo gasto també este oli, però gastem molt còmode, que és un spray. Ens ha faltat añadir-li un poc més. I si no, li añadis la quantitat justa. Li piquem la sal. La espècia, en este cas, com us comentava, és l'orégano. I ho fiquem al forn. En el forn, a uns 190 graus, cada forn
forn de casa, cada uva o con bol, los papás ya lo saben. Pero bueno, 190, 10 o 15 minutos estará. La idea es que al ser un tubérculo con la creilla, va a quedar per dins fundent y per fora tostadet. Vaig a ficar al forn. Continuem per a l'hamburguesa, tenim ja la carn picada, ja està preparada la mescla. El formatge, res, agafem el típic ruler. Vale, pues així ho tenim tot, ja està tot preparat per a muntar. Les hamburguesetes les hem fet a la planxa, com la verdura estava cuita, quan estigui cuita la carn del pollastre ja està, l'hamburguesa. El boniato l'hem torrat al forn, al final este ha estat a 190 graus, 12-13 minuts, ja té la sal, té l'oli, ho té tot. Així tenim les idees per anar muntant l'hamburguesa i el smoothie que el tenim així, el carpaccio de fresa que estem ara en plena temporada. Corren les hamburgueses, ben fàcil, piquem baix la... Anem a llevar les tapes, estem platant les tres, piquem baix la carn. Ficarem el formatge. La tomata. Ara n'hi ha que menjar molta tomata, que està començant la temporada i són una meravella. I en la brotxeta la clarem fins a baix. Veieu? Fem una boleta, tapem i la resta la ficarem aquí. Poden eixir totes les hamburgueses que mudem amb aquesta receta i si dient per a 3-4 persones per a menjar-ne per almenys 2 o 3 segons. El boniato, hem fet així un rolet en un poc d'un paper que ara estem usant en especial i anem a menar-lo. Les pinces no crec que les tinguem en casa, però bueno, va per a la mà, eh? Tinguem les mans ben netes. Tinguem el rodet. I per últim, el gazpacho de preses. Si han picat també, això no ho he comentat, és un truquet per a que quede més colorit, el suc de la remolatxa, que podem ficar un poquet. El sabor apenas se nota, perquè la fresa i la tomata va per davant, però li dona el color un poquet més rosa. Fiquem ahí, anem a fer els dos. Bueno, pues así tenemos la nuestra creación, una creación divertida, colorida y sobre todo saludable. Carne de pollastre, que no te prácticamente greix, amb les verdures cuites, la carrota, la remolacha, la carabasseta verda,
El boniato, que com us comentava, podeu gastar-lo per a mil coses. Es pot fregir, tornar al forn, es pot laminar i plus passar per la planxa. És un tubèrcul que aguanta prou sistemes de cocció. I el gazpacho, que ara en estiu el podem fer en la mateixa base, tomata, un poc de cogombro, un poc de pa o li sal, el clàssic gazpacho que tenim en casa, però un dia ficar-li preses lentament sandia, en cireres, el problema de cirera que n'hi ha que llevar-li el pinyol. Aixina que aprofiteu estos dies, cuineu, i ara, sobretot ara que estem entrant en la millor temporada de productes, que venim un munt de frutes, de fruta, de verdura, hortalisses, aprofiteu ara que es poden fer coses molt divertides i sobretot molt saludables. Muchas gracias.